Del Partit Socialista a la presidència del govern ha tingut paraules de record i solidaritat per les víctimes dels atemptats de l'11 de març en anar a votar. Ho ha fet a la Casa de la Música de les Rozas, juntament amb la seva dona i el portaveu dels socialistes d'eixa localitat madrilenya. Abans de les 11 del matí, Gaspar Llamazares, amb un llaç negre a la solapa, ha dipositat el vot a l'Institut de Batxillerat Joaquín Turina de Madrid. Llamazares ha expressat el seu desig que a partir de demà s'obriga una etapa política nova. En els anteriors comicis generals va votar quasi un 70%. En estos, la xifra, com els hem contat, és molt superior. Al centre de dades de Madrid està Xavier García del Valle. Xavier, quan està prevista la primera compareixença per a donar les dades de l'escrutini? Hola, bona nit. Doncs a partir d'ara està anunciada una compareixença a les 22:30, a les 10:30 de la nit, per a donar ja dades sobre escrutini real, dades que el govern considera significatives. La compareixença la faran el ministre de l'Interior, Ángel Acebes, i el portaveu del govern, Eduardo Zaplana. Serà a les 10:30, a partir de les 9, per les línies dels ordinadors del Ministeri de l'Interior, començaran a eixir ja les dades d'escrutini real una vegada tanquen els col·legis electorals a Canàries. Però fins a aquest moment la